L'ICS contempla la qualitat i la seguretat dels pacients com a objectius estratègics de l'organització, per anar cap a un model d'excel·lència, promovent la participació dels professionals i de la ciutadania. La Unitat de Qualitat Territorial de la Gerència del Camp de Tarragona neix amb el compromís de treballar pel desplegament d'aquesta política de qualitat i seguretat en el territori, realitzant una gestió per processos transversal entre l'atenció primària, l'Hospital Joan 23 i el sociosanitari Francolí. Pensem, per exemple, que un pacient pot necessitar un ingrés a l'hospital per una cirurgia, després pot necessitar una convalescència al sociosanitari i, finalment, potser requereix un seguiment de cures al seu domicili. Per tant, tots els professionals hem de treballar segons un procés transversal que asseguri la continuïtat assistencial de qualitat i amb seguretat per a aquest pacient.